Tots tenen més de 55 anys i són en aquest taller a la Roca del Vallès per aprendre a utilitzar telèfons i tauletes intel·ligents. L'ús d'aquest tipus de dispositius és relativament senzill pels usuaris habituals, però no tant per la gent gran que tot just comença. Alguns, com en Josep, ja fa temps que els utilitzen. Per altres, aquest taller els serveix per descobrir-los. Crec que és necessari per fer grups, de família, de fer d'amics, per fer, doncs, o sigui, doncs, crec, que és, crec que és interessant. No sóc del Facebook ni del Twitter, perquè tantes coses no podem assimilar-ho, de moment. Durant dos dies, aquesta vintena de persones han après accions bàsiques com connectar-se a una xarxa wifi. A més, han aprofundit en una de les aplicacions de missatgeria instantània més utilitzades, el WhatsApp, i és que precisament la comunicació és una de les raons per les quals el col·lectiu de la gent gran utilitza més el mòbil. Gent gran que es vol comunicar amb els fills, amb els nets, que estan fora o que els tenen a llarga distància, poder comunicar-se a nivell d'escrit i a nivell de parla, poder fer videoconferència per tal de fer això, comunicar-se amb la família i amb els amics. El taller ha estat organitzat per la Fundació Pere Terrés i la Fundació Bodafont amb la col·laboració de la Biblioteca de la Roca.